El Dia de Meritxell és la festa nacional d'Andorra. Se celebra el 8 de setembre i els principals actes institucionals i religiosos tenen lloc al Santuari de Meritxell, a la parròquia de Canillo. Justament, la patrona d'Andorra és la Verge de Meritxell. L'antiga capella dedicada a Santa Maria es va cremar l'any 1972, juntament amb la talla de la Mare de Déu. El nou santuari, inaugurat el 1976, es va encarregar a l'arquitecte Ricard Bofill. L'antiga església romànica va ser rehabilitada el 1994. El de Meritxell, de fet, és un dels únics 4 dies l'any d'obligat tancament a tot el Principat. Els altres són l'1 de gener, Cap d'Any, el 14 de març, Dia de la Constitució, i el 25 de desembre, Dia de Nadal. Hi ha altres dies festius, però el comerç i la restauració sí que obren. Pel que fa als símbols d'Andorra, la bandera va ser adoptada el 1866. És tricolor, en 3 barres verticals, una de blava, una de groga i una de vermella. També hi ha l'escut, que conté el lema nacional, Virtus Unita Fortior, que s'interpreta com la unió fa la força. L'altre gran símbol nacional és l'himne, el Gran Carlemany, escrit pel bisbe copríncep Joan Benlloc i amb la composició musical de mossèn Enric Marfany. Va ser interpretat per primer cop el Dia de Meritxell de l'any 1921.